Pot ser que passi un any més un altre cop sense estar al teu costat, que el nostre amor és més fort. És criminal que jo toqui aquest objecte, perquè la veritat és que no el sé tocar. O sigui, el sé tocar, però no el sé tocar. M'explico, oi? Sigui com sigui, avui vinc a parlar d'un senyor de qui ja he parlat en aquest canal de passada i no pensava pas que el tornaria a anomenar. Recordeu aquell moment del capítol 2 en què la forma genuïna catalana és trair? No sé si us passa a vosaltres, però jo, quan penso en traicionar, trair, em ve al cap la cançó aquella del Sebastián Yatra. Traicionera, de mi vida fuiste pasajera. I és fort que la primera cançó que anomeno en un canal que es diu Coses sobre el català sigui una cançó de reggaeton colombiana. Poder que comenci a l'existència. Doncs resulta que ara el senyor Sebastián Yatra ha gravat una cançó en català. Pot ser que passi un any més un altre cop sense estar al teu costat. Una cançó per la Marató de TV3 que ja ha aconseguit que no sé quants cantants en castellà que no coneixen el català cantin en català. I a mi això em sembla una santa meravella perquè és obrir les portes del català a tot el món. Tu fas que el meu cel torni a brillar de color blau, pintes de colors cada matí només tu. De tu jo no vull res. Tu només penses en com amagar-te, jo només penso en com resistirem. Però no m'he posat a gravar perquè el senyor Sebastián Yatra hagi cantat una cançó en català, no. M'he posat a gravar perquè el senyor Sebastián Yatra ha sortit en una entrevista a TV3, al programa de Tot es mou. Avui ens visita aquí, al Tot es mou, el colombià Sebastián Yatra. Vaig trobar-te a la Bona tarda, Sebastián, què tal? Us deixo per algun raconet d'aquí l'enllaç de l'entrevista. I totes les preguntes de l'entrevista, bé, totes excepte una, perquè ho ha demanat ella expressament, se li han fet en català. I el tio les ha respost totes. Clar que les ha respost en castellà perquè ell és de Colòmbia i no coneix el català. És la primera vegada que cantes en català, esperem que no sigui l'última. Ojalá que no sea la última. Voy a estar en el liceo El 28 de juny. el 28, sí. Sí. I el tio no és que tingui parents catalans o que conegués el català abans, no, és que senzillament ha fet un petit esforç, ha dit el català i el castellà no són tan diferents, doncs puc mirar d'entendre el català. I sí senyor, ha seguit tota l'entrevista amb l'entrevistador parlant en català. I quan no ha entès una cosa ho ha dit amb molt de respecte i se li ha traduït al castellà i tot perfecte. Aquest confinament que ens ha separat de la gent que ens estimem. No entendí esa última parte. No, te comentaba sobre la canción que habla de la distancia. Però és aquesta actitud, la del Sebastián Yatra, la que reclamem en els castellanoparlants que viuen en zones catalanòfones. O sigui, en zones on es parla català. Perquè ja veieu que entendre el català, si ets castellanoparlant o si ets parlant d'una llengua romànica, és qüestió de voluntat. I entendre qualsevol llengua romànica si ets parlant d'una llengua romànica també és qüestió de voluntat, vull dir, és una regla de 3. O sigui que no res, avui només he vingut per enviar un petonàs al senyor Sebastián Yatra. No sé què coi m'ha agafat, però li he dit al Sebastián Yatra senyor no sé quantes vegades. I no és que el consideri un senyor, vull dir, no sé quants anys deu tindre, però deu rondar els 30 si arriba. Apa, doncs, a reveure!